Els nanos tenen moltíssima atenció, fan moltes preguntes i la veritat per mi ha sigut una experiència boníssima. I a part, quan surts d'aquí, surts satisfet perquè has pogut donar una mica del que has après de la teva vida professional i l'experiència que has tingut. Jo animo i diria anar a buscar més escoles per aconseguir, perquè tindrem voluntaris, perquè la gent té ganes de fer-ho, podrem aconseguir una amalgama de totes les escoles de Catalunya, que és el que pretenem. El motiu d'estar donant aquestes classes a l'EFEC, a les escoles de Catalunya, ve motivat perquè jo he estat un dels representants del banc amb la signatura dels convenis en l'EFEC, tant de la primera promoció que es va fer com d'aquesta segona promoció. Clar, jo he vist que el nivell de satisfacció dels voluntaris nostres és altíssim. L'any passat hi van participar 40 persones, aquest any només pel tema del boca-orella i com s'han sentit els participants, els voluntaris, doncs ho hem doblat, més que doblat, estem amb més de 100 voluntaris. Aquest any soc repetidora del programa EFEC. M'he tornat a apuntar perquè el primer any va ser una experiència molt enriquidora, tant a nivell personal com a nivell professional. Són els que el dia de demà tenen que portar l'economia del país, participaran activament i la seva implicació positiva o negativa i els seus coneixements faran que puguem tindre les nostres pensions, etc. Per tant, són bàsics i, a més, han de tindre coneixements, primer per no caure en paranys i en trampes que hem caigut en el passat i segon perquè puguin tindre una economia el més sanejada possible. Per tant, que hi hagi una institució que pugui vindre fora, que vingui a l'escola i que els doni un nivell de cultura bàsica financera, a mi em sembla molt interessant. Estaven amb la idea d'incorporar un voluntariat corporatiu i vam pensar que potser era una molt bona idea començar per una activitat que tenia relació amb la nostra funcionalitat. A veure, jo tenia moltes ganes de fer un voluntariat i quan a més juntes el que és el voluntariat amb el que et dediques és algo molt maco, li trobes més sentit. I poder ajudar i tindre com a públic a un públic tan jove, que són esponges, que tenen tantes ganes d'aprendre, encara és molt més agraït. El tema de coneixements financers és algo que s'ho trobaran, si no s'ho han trobat ja, i que han de tindre una base molt important per no cometre errors i saber com administrar els seus diners. Realment la iniciativa d'EFEC perquè entrin aquesta informació dins de l'escola la trobo molt interessant, enriquidora de cares als nanos. És una iniciativa aquí a l'escola, en aquests moments, pionera. Sé que n'havíem sentit parlar i era interessant i ens vam estar informant i trobem que el fet de perdre classes pedagògicament en conceptes compensa el fet de fer aquestes classes. La iniciativa me sembla molt bona, crec que s'hauria de potenciar encara més hores de durada d'un taller i crec que els coneixements que es transmeten són importants que els sàpiga tothom que ha cursat una ESO, perquè són coneixements molt bàsics per poder després enfrontar-se al món real. Com a professor de socials, evidentment, jo explico constantment als alumnes el que és la teoria econòmica, l'evolució econòmica de les societats i, clar, queda perfecte que els alumnes comprenguin quin és el món que viuen pel que fa a l'aspecte econòmic i que comprenguin com afecta això a la seva vida diària, a la dels seus pares i a la que els afectarà en el moment en què ells tinguin que decidir com i de quina manera organitzar-se econòmicament la vida. Jo crec que és un bon moment ara, perquè és quan comencem de veritat a entendre les coses i quan comencem a sentir-ho i per tant va bé que ens ho expliquin ara. A mi m'ha sorprès bastant la manera com perds els diners amb el salari, que tu et donen un salari i tu els pots perdre molt fàcilment amb els impostos i no pensava que perdéssim tant amb els diners que ens treuen.